A Barcelona, els equipaments públics o els pisos de protecció oficial s'instal·len sistemes d'estalvi energètic. Aprofitant la Setmana Europea de l'Energia, s'han organitzat visites guiades per ensenyar-los als ciutadans interessats en la matèria. Aquestes plaques estan rellenades con un líquido que no és agua, que es, normalmente tiene algo de glicol, bueno, hay distintos líquidos que se pueden poner, pero que absorbe más el calor. Per exemple, en aquesta promoció d'habitatge protegit del barri d'Horta, l'aigua calenta s'obté a partir de l'energia solar que es capta amb aquestes plaques. El nou sistema comporta un estalvi en energia elèctrica i gas natural. La verdad es que los vecinos ven que efectivamente en verano funciona, que les disminuye bastante el consumo de energía para agua caliente sanitaria. El agua a lo mejor fuera está a 8 o 12 grados y aquí ya la va a tener a 20, 25 grados. Es importante que estalviemos energía, que ahorremos energía, ¿no? Y si vemos formas que podemos luego aplicarlas a nuestros pisos, a nuestras yard, pues mejor que mejor, no sé. A mí me parece interesante. Están las mesures aquestes de la solar térmica i la ventilació natural, que també li dona una molt bona condició d'habitabilitat als pisos, molt ben ventilats, amb una il·luminació en cada habitació excel·lent. A banda de les plaques solars, una de les instal·lacions que més contribueixen a l'estalvi energètic en aquest edifici és la façana. Està feta amb un sistema d'aïllament tèrmic que permet mantenir millor la temperatura dels pisos, i és que tot contribueix a l'hora de fer els habitatges més sostenibles.